Hola, som el grup 3 i som l'Albert, l'Arnau i jo, que em dic Teo, i hem fet una lupa casolana. En l'1 hem necessitat el pot, una ampolla d'aigua, una cola, un llapis, un boli i una càmera de fotos. En el 2 hem començat el pas d'emplenar el pot d'aigua i quan està ple, per no quedar tot això, doncs hem començat l'experiment aquí. I després hem anat a donar una volta per fer fotos, per saber com és l'experiment, i aquesta foto és el paisatge que està al revés o sigui, si aquí està el paisatge i aquí està el cel, a l'ampolla es veu el cel com el terra i el paisatge com cel. I en el 4 Això passa perquè al tindre una forma arrodonida, quan els rajos de llum entren, no surten cap a les mateixes direccions i refracteix la visió. Refracteix o reflecteix? Refracteix. Molt bé. En el 4 hem fet el mateix que aquí per passar-nos bé i també per fer una demostració que ens hem apropat al pot i també ens ha passat el mateix que ha sortit. Llavors això es comporta com una lent? Sí. I llavors què és, convexa o còncava aquesta lent? Convexa. Ah, vale. I en el 5 hem fet l'última foto, que l'hem fet tots tres junts, a veure si podíem fer-ho. I mira, l'únic que ha quedat una mica rosa. No, però ja es veu Aquest bé. treball ens ha agradat molt, ha sigut molt divertit fer-lo i ens hem rigut molt. I hem descobrit noves coses. I ara entre dos poden vindre a mirar com queda. Però ens feu abans una demostració de com funciona això? Sí. A veure, feu A vosaltres. l'Albert li queda molt més graciós perquè li fa com més grans les coses. Ara que vingui un,